La castanyera. Il·lustracions de Margarita Ruiz. Aquesta és la història d'una castanyera. Aquesta castanyera es deia Tana i era molt bona dona. Els nens l'estimaven molt, perquè fins i tot, quan no tenien diners, els regalava castanyes. La Tana esperava la tardor amb ganes. Aquell moment, quan les fulles dels arbres es tornen de color d'or, el vent bufa fort i les arremolina com si ballessin una sardana esbojarrada. Aquell era el moment en el que sortia la castanyera. Amb faldilla ratllada, una jaqueta fosca i al cap, manteleta vermella nuada sota la barbeta. Ella s'asseia al seu lloc com una figureta de roba. Les castanyes es torraven deixant una oloreta deliciosa tot al seu voltant. «Comprin, comprin castanyes torrades, castanyes calentones!», cridava la Tana. Cap al tard, quan el fred era més viu, la castanyera tornava a casa. Una caseta petita i polida, com de fireta, i preparava les castanyes per a l'endemà. La Tana esperava el dia de Tots Sants perquè feia molts dinerons. A la nit, tothom celebrava la festa amb panellets i, sobretot, amb castanyes torrades. Però, uns dies abans de la festa, una dona estranya, com una mena de bruixa, entrà a ca la Tana i li robà les castanyes que tenia per torrar i després fugir corrents. Era una altra castanyera, una dona trista i rabiuda. Envejava la Tana perquè els nens l'estimaven i a ella mai no li compraven castanyes ni li feien cap rialla. Com plorava, pobra Tana, quan es va adonar del que li havia passat. Es va reulir prop del foc i vinga a resar fins que es quedà dormida com un nen petit. Els infants, com cada dia, tot anant a l'escola, volien comprar castanyes a la Tana. Però aquell dia, en veure que no era el seu racó, van córrer cap a casa seva. La trobaren plorant, morta de fred, i els ho explicà tot. Els nens, compadits i ben de tot cor, trencaren les guardioles i entre tots li compraren un saquet de castanyes crues. Compteu l'alegria de la Tana en veure el bé de Déu de castanyes que li havien portat els nens. Els abraçava tots amb tendresa, emocionada. «Sou els nens més macos del món», els deia. Mentrestant, la castanyera rabiuda torrava les castanyes robades. De cop, començaren a saltar fent uns espatecs terribles, rodolant carrer avall. Tothom fugia a cames, ajudeu-me. «Això és un càstig per haver robat i tingut enveja», pensà ella. I decidida, anà a demanar perdó a la Tana. Ella la perdonà de seguida de bon cor. I a partir d'aquell dia van ser bones amigues. Veient que les dues castanyeres feien les paus, els nens decidiren comprar-li castanyes i s'hi van acostar amb un somriure. Ella tancà els ulls per no plorar i mai més no va tornar a estar trista.